Des de l'indret més emblemàtic del Priorat a la Cartoixa d'Escala Dei, el president de la Generalitat, José Montilla, ha elogiat la capacitat del sector vinícola català d'adaptar-se als nous temps. Amb un treball estretament lligat al territori i respectant la tradició, cellers i cooperatives han apostat sempre per l'excel·lència i la innovació. Perquè el respecte per la tradició i l'amor a la terra són el que ens proporciona també la saviesa i la fortalesa essencials. I la introducció de la modernitat o de modernitat, la voluntat d'evolucionar, l'obertura de mires, la capacitat d'assimilació, que són els elements que ens permeten, podríem dir, progressar. El cap de l'executiu ha visitat el celler de la Conreria d'Escala Dei i ha fet un recorregut al celler de la cooperativa de Capçanes per conèixer el procés d'elaboració del vi coixer. Història, cultura, paisatge i bon vi es fusionen al Priorat, una zona de prestigi mundial en l'elaboració de vins.